Ferran Adrià posa el seu talent al servei del president de la Generalitat per promoure un turisme d'innovació i creació a Catalunya. A la terrassa del Bulli, el cuiner més prestigiós del món, junt a l'alcaldessa de Roses, han presentat a Montilla un projecte per allargar la temporada turística de la Costa Brava, estrenyent encara més els lligams entre els atractius naturals i culturals de la zona i la seva gran oferta gastronòmica. Crec que és una molt bona notícia el que iniciatives d'aquestes característiques comptin amb la participació de persones del nostre país com a Ferran en un sector en el que hi ha això, innovació i creativitat. I sobretot que creiem que és un projecte molt interessant de país, no? És un projecte que jo que conegui, ara estem fent aquesta tasca, no existeix res semblant al món, no parlo de cuina sinó en general, un centre de recerca on es comparteixi, on es regali cada dia la creativitat per tot el món, no n'hi ha i crec que serà un projecte molt innovador. No? El millor cuiner del món també ha explicat al president els seus projectes més immediats, com la transformació del restaurant El Bulli en un centre de recerca i innovació gastronòmica de referència internacional. És una aposta que és innovadora, com sempre ho ha estat, diguem, el Ferran, que és, com totes les coses innovadores, és arriscada, com totes les coses també que han fet al llarg de la seva vida, però que segur que tindrà un resultat molt positiu. Tots dos han brindat pel futur d'una cuina i un turisme capdavanters que posaran a Catalunya al centre de les mirades internacionals. Visca Catalunya. Visca Catalunya. Visca el Bulli.